Hi havia una vegada, a un poble, un nen que es deia Kirian. Kirian tenia una guitarra. A vegades la tocava, a vegades jugava amb els altres nens i jugava a que era un grandíssim gegant, un gegant que es deia... Abioyo, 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 bioyo, bioyo, abioyo, bioyo, bioyo. De cop i volta, els nens van escoltar un soroll fort. Bum, bum, bum. Són els passos del gegant, cridaven. És ell de veritat. És... Abioyo, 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 bioyo, bioyo, abioyo, bioyo, bioyo. En Kirian es va apropar al gegant, que estava molt enfadat perquè tenia molta fam i res per a menjar, i li va tocar una cançó. La cançó es deia així. Abioyo, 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 bioyo, bioyo, abioyo, bioyo, bioyo. El gegant va escoltar la cançó i es va posar a ballar. Ja no estava enfadat. Però aviat es va cansar i es va posar molt trist perquè tenia encara molta fam. Aleshores, en Kirian va córrer a explicar-ho als altres nens. Va demanar-los un trosset del seu berenar per donar-lo al gegant. El gegant va menjar i es va posar molt content i tots els nens i nenes van saltar-li al damunt rient, ballant i cantant. Abioyo, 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 bioyo, bioyo, abioyo, bioyo, bioyo, abioyo, bioyo, bioyo, abioyo, bioyo, bioyo.